Jo mateix, quan sortia de la manifestació, venia la gent i em deia: us heu d'unir, us heu d'unir, us heu d'unir. Doncs bé, ens hem unit, ens hem unit, ens hem unit. Nosaltres oferim l'il·lusió, oferim la tenacitat, oferim l'esperit del 10 de juliol, oferim l'ànima de la votació del 10 d'abril. Què pot oferir Convergència i Unió? És possible que es produeixi el dubte entre votar una força política que pot tenir de tinent d'alcalde una persona que efectivament és un alienígena? El Partit Socialista en aquests moments no té rumb. No té rumb com a partit i no té rumb a Barcelona. Doncs nosaltres a Barcelona presentarem una proposta per tal que a Catalunya es faci un referèndum per la independència.